Atureu i escolteu el missatger! Un gran perill s'acosta per la serra de Tramuntana! Això que dius, missatger, no heu de patir. Jo mateix aniré a veure aquest rei, que no me n'en Jaume i que és el rei dels cristians. Parlem amb ell, portant-li un missatge de pau. Això és que la gent conegui un poc la nostra història de lo que va passar realment ahir, que no va haver batalla i realment en Benavet, que és qui comandava per aquestes terres, va fer un tracte amb en Jaume I i no va haver res, i un poc esmentar el que va ser lo que és la llegenda de la pota del rei. Que jo quan era un menut que anava aquí a la Salle, que està aquí de vora, mos duen aquí els mestres i mos explicaven un poc el tema de la llegenda aquesta. Jo crec que era guapo que també la gent conegui un poc tot lo nostre, ja sigui llegendari o històric. No crec que canviem la història perquè ens ha anat molt bé, la veritat. Ara el que farem és festa, que és el que toca una miqueta, i si s'ha de negociar, negociarem. Però la història no convé canviar-la perquè ens ha anat molt bé. Bé, com que sempre és un honor poder representar papers d'aquest tipus en el seu poble, i sobretot si són personatges que han existit. O sigui, per tant, és un honor. Realment Inca realment no va patir baixes, no va patir morts, i va negociar, i realment crec que és un honor ser el líder que va negociar, perquè en aquest món que hi ha tantes guerres val la pena reivindicar això. Avui tenim una batalla bastant fàcil perquè les tropes estan molt motivades. Tenim una gran catapulta i molt de material per poder guanyar en els moros que viuen aquí. Conquerir-los, que és el que venim. Un pot de respecte, perquè era una persona molt important en la nostra història, i també un gran goig i alegria, perquè això és una festa i hem de passar-nos-ho bé, sobretot. Hem vingut aquí a passar-nos-ho bé, i sigui qui sigui, un cavaller que vengui a cavall, un de l'orquestra o el propi rei, tots ens ho passarem bé. Això s'irà por aquí com a muerte i tots els que venguin moros, i no en quedarà ni un. Sempre guanyant nosaltres perquè cada any guanyam, no ve ningú més aquí. Que som poc, som quasi 30, però quasi, perquè som... que lluitam 1, 2, 3, 5 aquest any. Guanyarem. O no? Va, que crit. Aquest any tornarem a guanyar. Som poc però bons! Alerta, que venen moros! Tira! A l'ataque! Atureu la batalla! I feu les paus amb aquest poble amic. Que facin cert aquest i després baixaran cap a l'Ajuntament tocant, animant poc tot aquest personal, perquè és qüestió que la gent s'animi un poc. Me ha encantado, la verdad. Es la primera vez y he disfrutado de verlo. Bé, com cada any. Com cada any. Animar, lo importante es festa. És festa i un poc de trull. Creo que está bé. Yo creo que y mira, está bastante gente. Y mira, por lo menos hoy sales y te hace ganas dar un paseo y está muy interesante esto, me gusta. Enguany no han acabat, però l'any que ve pot ser que canvi la història.